ara fa ja 9 mesos, des de la data prevista a l'Estatut per tenir un nou model de finançament, hem tingut tota la paciència del món, hem esperat doncs, que el govern espanyol acabés de quadrar el sudoku, vam atendre una proposta impresentable el mes d'agost, vam veure com el govern espanyol no movia fitxa fins al passat Nadal, després hem estat pendents també del calendari electoral i ara portem mesos i mesos donant voltes i voltes i més voltes a la mateixa rotonda sense una solució. Per la part nostra, per la part del govern de Catalunya, ja s'han posat les cartes sobre la taula i a més boca amunt. La pressa no vol dir en cap cas que acceptem cap rebaixa. La crisi entenem que no pot ser una coartada i un motiu per retardar l'acord, però sobretot per propiciar un mal acord, i consti que no només demanem més diners, sinó que el que demanem és definir l'arquitectura d'un model de finançament estable de cara al futur. I el temps s'acaba, però sobretot el temps s'acaba per al govern espanyol i per Zapatero, que té aquest estiu una pedra de toc, com són els pressupostos de l'Estat per l'any vinent, sense socis, i té també una presidència de la Unió Europea que truca a la porta, i per tant, si no es redreça el rumb de la qüestió catalana, evidentment, qui té en aquests moments la pressió és el govern espanyol.